Jo, si em permet, faré una primera intervenció posant èmfasi en les primeres paraules que ha dit l'Ainhoa, que m'ha semblat d'una emoció i d'una sinceritat enorme i que demanaria que fossin especialment aplaudides ara mateix. Com a símptoma de complicitat amb la seva estada aquí. Molt llarga amb tots, però ja que ha sortit el nom de l'Ainhoa, la veritat és que la lectura d'aquest idil·li és una lectura molt suggerent. De fet, la idea que Anisa és una construcció, és una idea de la qual ja hem parlat, i ja estic bastant d'acord, ja n'hem parlat també. Però amb l'Isi i la Lisa segueixo tenint un problema, que potser és un problema meu. Aleshores, o sigui, quina necessitat hi ha de matar a Lisa, amb ara sí que ets divina, Lisa mia? No n'hi ha cap, és a dir, narrativament no hi ha necessitat de matar-la. I això és el que em fa dubtar més que formi part d'aquest constructe, és a dir, que Lisa i Elisa també responguin doncs, això, a una musa, a un personatge que no és real, que no és de ficció. Que és ficcional, que no és real. Per la resta, diguem que la idea funciona. Tot aquest joc de miralls respon bastant al gènere del poema. El fet que sigui un idíl·lic és tremendament... Jo no l'he trobat, segueixo sense trobar-me cap altre. Hi ha alguns textos castellans que van etiquetats com a idil·lis. Però aquí respon molt bé a l'estructura aquesta, que és l'estructura que has explicat, que és una estructura que només s'explica en base al gènere. Un gènere que després el Pep ha aplicat també a la fantasia no de músic, que és una cosa que també ens havíem plantejat. Però crec que si una cosa ens dona Fontanella en les seves rúbriques, que són rúbriques d'autor, és que ens etiqueta ell mateix com vol que llegim els poemes. I en aquest cas vol que el llegim com una fantasia. Per molt que el Marc, això també passa amb les elegies i a les èglogues. És a dir, no a totes les èglogues els diu èglogues, ni a totes les elegies els diu elegies. I aleshores, a l'hora de llegir-lo, crec que ens hem de regir per aquestes rúbriques d'autor. Bé, són reflexions així, en veu alta, ara tornaré, quan arribi a casa tornaré a llegir tots els poemes seguits en base al que heu dit, perquè clar, són poemes a més molt llargs, que tenir-los al cap és bastant complicat. Aprovem. Sí, referent a aquestes rúbriques, és a dir, el poema és un or enamorat i diré de Fontano. Tampoc ens està dient, tampoc podem afirmar que aquesta dona sigui real a partir d'aquest principi. El que defenso aquí també és que hi ha realment un problema per identificar aquesta Lisa, Estàs d'Ardena. Llavors, crec que el que és més important és analitzar el perquè d'això i anar més enllà i trobar quina és l'essència del poema i no tant buscar si és una dona real o no, perquè al final el que és més important és la seva figura. Fes. Aniré primer a l'Ainhoa i després aniré repassant els participants. En primer lloc, l'enhorabona i l'agraïment per les vostres comunicacions, que m'han semblat totes especialment suggerents. I anant cap al tema dels noms de les dones de Fontano, el cas de Lisa és francament problemàtic, perquè a més hi ha una cosa que no hem dit, però també apareix en les cartes a les monges, cosa que és una mica inquietant, i allà rep altres noms que poden semblar relacionats amb el nom d'Isabel. Però bueno, si ens en dit, seria un debat que segurament la major part del públic ara tampoc interessarà. El que sí que m'interessa, a tomb de l'última cosa que has dit, és que jo també he reflexionat molt sobre l'interès real d'acabar identificant un pseudònim un nom d'una persona real i si això realment importa o no. I clar, des del punt de vista de la interpretació del poema, molts cops segurament no importa. Però
Però sí que és veritat que ens ajudaria, saber aquestes coses ens ajudaria a endreçar la poesia amorosa de Fontanella, i per això és una informació útil. Més, o sigui, no és una qüestió del morbo de saber qui és, sinó d'una qüestió interpretativa i d'ordenació dels textos. Crec que podria tenir un valor en aquest sentit. En tot cas, ha sigut una lectura molt interessant que m'ha fet recordar aquest poema, que és realment un poema excepcional. No recordava que realment està escrit al mateix moment, pràcticament al mateix moment que el cicle de Nise, tot i que és una cosa que ja vaig pensar en el seu moment, i com que ell parla de cinc lustres, més o menys és el 1648, però també hem de pensar que va néixer al desembre, llavors hi ha un marge de temps que ve de saber si és una mica abans o una mica després. Bé. Només una altra enhorabona i pensarem en la lectura que proposes. Aquesta estructura de lectura en forma de mirall m'ha semblat enormement suggerent, i t'agraeixo perquè no l'havia pensat així. Pel que fa al doctor Balsola, simplement un comentari. No, tampoc havia reflexionat en el vincle entre la forma del poema, parlo sobretot de llàgrimes tristes, llàgrimes confuses, la forma escindida de l'expressió i el vincle amb la decisió emocional i personal del jo poètic. M'ha semblat que ho has retratat molt bé. I és un aspecte molt interessant que demostra el valor, el mèrit literari del poema de Fontanella, i em sembla que enriqueix molt la lectura. És una bona observació. I pel que fa a la intervenció d'en Miquel, clar, ha acabat dient una cosa que és ben certa, que és clar, no hi ha la diferència o la varietat de perfils femenins que podem trobar en un Fontanella i sobretot en un Garcia, però també és veritat que és un autor que són 13 poemes, 12, no? Clar, és un autor, diguéssim, podem considerar-lo quantitativament menor, perquè té una obra més petita, però també em sembla que és important que visualitzem l'interès d'aquests poetes no tan majúsculs com Fontanella i Garcia, perquè tenim efectivament dos grans tòtems, no? Que són aquests dos autors que són canònics, són de referència, però després tenim tot un esplet de poetes que van fer una obra quantitativament menor, potser una desena, una quinzena de poemes que ens hagin pervingut o que podem atribuir-los, i que també són molt importants de poder conèixer, perquè ens retraten una mica el panorama i d'alguna forma l'ecosistema literari de l'època, i penso que en aquest sentit la recuperació de Terré és un element molt, molt valuós. Simplement volia posar-ho en relleu. Això és el que em faltava, és quan van fent el recorregut. El que passa que realment el recuperar aquests poetes, com deia el Marc, quantitativament menors, perquè tenen menys pes, és fonamental. És fonamental perquè ens permet entendre que, com en tots els períodes i en totes les literatures, perquè uns autors ensenya, i aquí jo afegiria també tota la nòmina d'autors valencians, ara sentirem el Vicent Escarti parlant de Gasulla Ursino, però és molt important que recuperem també Murlà, com va fer l'altre dia, crec que era, ahir va parlar l'Altea, parlava de Murlà, etc., per entendre que tot el circuit és exactament el mateix. El circuit de València, el circuit d'aquí, això ens ho ha explicat molt bé el professor Rossic quan ha recuperat Rei d'Artieda al costat de Francesc Vicent García, i és una línia que crec que hem de seguir impulsant a l'hora de treballar amb aquests poetes. Tot i així, clar, el teu Terré, perquè és el teu Terré, ja t'ha quedat així, és un personatge certament enginyós a l'hora de... És a dir, que els versos funcionen i funcionen molt bé pel que he pogut veure, vull dir que no es pot dir que sigui un poeta menor quant a la construcció del discurs retòric, sinó menor perquè aquests pocs poemes, això del 12 més 1, a més sembla que tinguis una certa tendència allò, per si de cas el 13, eh? Jo ho deixaria en 12 més 1 perquè no caigui en desgràcia el poeta, però en fi, una miqueta això. Sí, també hi ha el tema que també moltes vegades se'l barreja amb Garcia, sí, o amb altres autors. Per tant, també és allò de no sabem, clar, 12 són els d'atribució segura. A partir d'aquí hi ha una corba d'anònims que vés a saber, potser algun d'ells era de Terré, però no, potser no ho sabrem mai. Però sí, és important descobrir Terré, treure també Massaners, Nogués, tots aquests autors, perquè
si bé autors com Fontanella o García ens ofereixen tot un ventall d'opcions temàtiques i pel que fa a la representació femenina ens ofereix tot un ventall de maneres de representar la dona, aquests també ens permeten veure doncs, altres punts de vista que van matisant la visió que es tenia a l'època i llavors també es pot entendre potser des d'un punt de vista més d'historiador de quina visió tenien de les dones aleshores, que potser en aquest cas de també és molt més simplista de la, o bé com a objecte sexual polidur o bé de contemplació o per criticar algú altre. Per tant, en terreny no té gaire més, més inquietud, però sí que és veritat que també ens ajuda a afegir aquests matisos. És molt circumstancial, no? Perquè, és a dir, tot respon a uns moments determinats, tota la poesia o...? Bastant, hi ha alguns de batalla, i algun de l'auditori, sí, sí que sembla un poeta més ocasional, més un aficionat, diguem-ne. És a dir, abans has comentat que Fontanella se'n va a Rosselló, no?, amb 30 anys, i ha escrit tot, aquesta, tot aquest ventall de poemes que és francament impressionant. Canvi. I les obres de teatre. I en canvi, Terré viu amb 38 anys i amb 38 anys li dona per 12 quants. Vull dir que l'interès de Fontanella de Terré per la poesia, evidentment, és molt diferent. Terré sembla més un poema, un poeta ocasional, d'ocasions o d'alguna cosa que li ha suscitat i per practicar. Però sí que, en certa manera, qualitativament, és força reeixit. Però demostra que la poesia forma part del dia a dia, sí. D'acord? I que... encara que sigui de manera ocasional, que encara que sigui de manera ocasional, hi havia senyors que escrivien molt bé, sí. Poesia i que no eren forçosament poetes, no, no. Sé com dir-ho. Sí, sí, sí. Perquè és això, una miqueta. Sí, sí, sí. Blanc, ens deixem blanc. Aquí no hem reivindicat prou blanc. Aquesta, de fet, és una de les coses interessants i que hem de tenir presents, que nosaltres no tenim escriptors professionals, sí. Sinó individus, homes i dones, que fan altres... activitats en el seu dia a dia, i ha estat molt bé precisament que parlessis de la biografia de Terré, perquè veiem que és la persona vinculada a l'activitat de les armes, diguéssim, però que quan té una estona i la circumstància convé, doncs és capaç d'escriure uns versos. Jo en això tinc dues reflexions a fer. Una, que de vegades quan trobem un sol poema, uns pocs poemes d'un autor, i veiem que estan ben fets, a mi sempre em fa pensar que és que n'hi devia haver bastants, sí. Més, perquè no sé si algú ha intentat escriure mai un poema, però és difícil que el primer que facis et surti bé i que en facis mitja dotzena i estiguin tots bastant bé. Això vol dir que hi ha d'haver provatures, hi ha d'haver poemes perduts, etc. Això d'una banda. I de l'altra banda, clar, pensar que tenir autors que no es dediquen monogràficament a escriure no és bon i dolent, simplement és una realitat que està bé que tinguem present i que l'integrem a l'hora de valorar també l'obra que fan. Jo tinc una pregunta. No és una cosa, estava pensant en aquell poeta tan dolent, que es toqui així, de finals del 16, perquè que es diu Galceran Durall, que té 60 i pico provatures per fer un sonet que comença dient cantau a ocells per dar-me'n un gran ple. I no hi ha cap. No, ni una versió s'aguanta. Mira, jo volia fer una pregunta també a Miquel Sabater, que és que quan has explicat aquest poema sobre el meu mostassat que intenta agredir a una joveneta, i has explicat que ella s'hi oposa de manera violenta, podries explicar-ho amb més detall com s'hi oposa? Perquè pot ser també ahir un poc de tradició o no ho sé, tradició literària. Doncs crec que la descripció és un sol vers o dos, és que és un poema força difícil d'escatir primer, perquè ens ha arribat amb dos testimonis, amb una cal·ligrafia, anem a dir, no la millor de totes, i al final amb moltes expressions de, que ho descrivia el doctor Sabas en el seu moment, el to rufianesca, així de jornalia, llavors hi ha moltes expressions que potser ens perden. Però si no recordo malament, ara que abans de dir-ho així feia una relectura d'aquest poema, que era en un sol vers diu que li fa un plec de, no diré d'hòsties, però el sinònim, un gec d'algú. És un sol vers i que llavors ja s'arriba a la conclusió de que es disculpa i se'n va i ja està. Però la resposta de la noia realment són dos o tres versos i amb un joc de paraules i adéu. Sí. Si vols et dic la vellència no, exacta, no, t'has de buscar ara. Simplement és que també, vull dir, dins de la varietat de registres,
potser es pot relacionar amb altres poemes de l'època, però tampoc crec que sigui molt freqüent un poema on una dona, diguem-ne que... Ahir comentàvem... Pensant en la violència que... jo... Ahir comentàvem amb García, que té un poema en aquest sentit, sí, oi? Sí, però és al revés, és la dona que és bastonejada pel seu amant, diguéssim, aquí. Ah. És ella que es defensa, no? Vale, vale. Sí, sí, sí. És just el contrari, vale. Per això ho troba... Ah, vale. No? Sí, bé, i el romanç és que el de... El que compara amb Ausias Marc el... El de la puntada... La puntada de peu. Sí. I que la dona se li torna, eh? La dona li sí. Torna una puntada de peu quan ell li fa un pessic. Això és el feria, sí. És una actitud semblant. És que aquestes dones actives que parlàvem ahir, que s'hi tornen, no? Va estar purgant l'excés del seu amor. Pep, creus que el tema de la decisió del joc poètic, tu has comentat molt a fons dues composicions, creus que trobaríem altres exemples en la poesia de Fontanella, és una cosa molt circumscrita a aquests poemes, aquests tres poemes. La deixo tots dos, eh? Vull dir, podeu intervenir-hi tot. Què he dit jo quan he començat? Que era un work in progress, no? I per tant començava amb poca cosa i assajava aquest tema en aquests dos poemes, però la mateixa. De fet, les nostres intervencions han estat molt complementàries i sortosament coincidents, que podria estar poc diferent. I per tant, hi ha molt de camí per córrer, aquí és només un inici, eh? No és el precari inicial. Ja que tinc ara el micro, dic dues o tres coses més. Quasi que ens hem de disculpar, la Inoa i jo, perquè hem donat percebut, sobretot de mitja sala cap endarrere, que potser no esteu gaire familiaritzats amb la figura de i la poesia de Francesc Fontanella. En Joan Terré ho esteu perquè us hi ha familiaritzat immediatament, en primera instància, el Miquel Sabater. Quan us ha explicat, com que no sabeu qui és Joan Terré, us l'explico una mica. Vicent García el coneixeu de sobres, tots els que sou aquí. Però Fontanella és una persona, és un personatge i una obra complexa i probablement esteu poc familiaritzats, de manera que quan hem començat aquí parlant tanta especificitat sobre textos concrets i coses tan específiques, potser algú s'ha perdut. De manera disculpes, però no es podia entretenir explicar Fontanella, la poesia de Fontanella, el teatre i tot això, perquè havíem d'entrar, diguéssim, en matèria ràpidament. S'han dit dues o tres coses que aprofito ara per recordar, més que no per respondre-les, sinó per posar-hi èmfasi. Endreçar, parlaves tu d'endreçar la poesia de Fontanella, que es dirien bé aquestes dades, aquests indicis, és veritat, és un problema nostre. Mm-hmm. És un problema nostre, el que hem de fer és llegir els textos, i després si podem endreçar-la més o menys sense fer trampes, que això és bastant difícil que fem, és un problema nostre. Sobre la multiplicitat de representacions de la dona, que s'ha posat en evidència que en el cas de Vicent García és enorme. Tu mateix, en la teva intervenció, vas desplegar una panòplia de possibilitats enorme i unes combinacions excel·lents, no? Que seran molt productives quan les apliquem, no a García, sinó a tutti quanti. Però, en canvi, en Fontanella, no és que preocupi, la multiplicitat de representacions de la dona en Fontanella és petita. Petita perquè és un poeta molt idealitzant i té una base patriarquista molt clara i per tant parteix d'uns mateixos tòpics més o menys reiterats. Fora de quan s'emprenya i ho fa un poema d'invectiva contra una dona, generalment és molt monòtom en aquest sentit, és molt tòpic, sense que això desdigui la seva qualitat literària. Terré sí, com s'ha dit aquí, és quantitativament menor, però només quantitativament, perquè m'ha semblat, seguint les paraules que fixaria, és un poeta majúscul. Tots els que hem llegit aquí, aquests fragments, per exemple, ens han donat a la seva enorme control del llenguatge i la generació d'imatges molt punyers i molt ben trobades. Sobre la no professionalitat, que hem parlat dels poetes i escriptors catalans en general, certa. Encara que Fontanella sembla funcionar com un professional, eh? Ell que era advocat i militar, en canvi, com que escriu molt, produeix molt i és molt original i està molt pendent de tots els fons i models que proliferen per Europa, Itàlia, França, Castella i tot això, sembla un professional, però de fet tampoc no ho era. Potser sí que en la seva joventut, en aquest moment de joventut, és una mica més actiu i té aquesta projecció més pública
el l'examen, en el, potser les representacions de les seves obres. Potser això és una pura especulació, em fa la sensació que era una persona que anava molt encaminada cap a l'exercici o una dedicació força gran a les lletres, però que es troba en una circumstància que és la guerra dels segadors que l'obliga a implicar-se veritablement en el conflicte i en última instància a desplaçar-se al Rosselló i allà fer un altre tipus de vida. No sé si, si en circumstàncies normals hagués pogut fer una carrera literària més professional, entre cometes, això no ho sabrem mai, però sí que ho sembla per la magnitud quantitativa i qualitativa de la seva obra. Si m'ho permets, ara per les obligacions del pobre Fontanella, està tota la seva vida, està obligat a moltes coses. L'obligació militar en el cas de la Guerra dels Segadors, l'obligació familiar d'anar cap a la carrera jurídica, que potser no sembla que sigui gaire el seu propòsit en aquesta vida, l'obligació probablement també per pressions familiars d'entrar en religió al final per tenir una via més de poder familiar en el Rosselló, és, tot són obligacions. Se li moren les dues senyores, també per obligació. Bueno, jo crec que li fan un favor morint-se, les dues senyores. Que jo crec que li fan un favor morint-se, perquè no els hi ha dit que ni un sol vers. Aquesta ja no és... No, però hi ha una cosa amb Fontanella, és a dir, jo crec que ens tenim la sensació que és un poeta més professionalitzat o més professional, perquè com que viu dels rèdits de la família, i tu ho vas dir, un jovenet malcriat, no? Doncs és exactament això. És a dir, com que té temps i pot fer aquestes coses, i si el fan entrar en religió, entra en religió, i si el fan fer-se no sé què, fa el que sigui. És a dir, jo crec que devia ser un bon vivant, i que mira, anava fent poemets i anava tirant, o sigui, molt problema no tenia. És un problema que li posem nosaltres, si és professional, és professional en la mesura que no necessita fer una altra cosa per guanyar-se la vida. Que fa de militar, sí, fa de militar, però estudia lleis, però no exerceix. Sí. Bueno, però molt puntual. A veure. Exerceix a Girona. Sí, però si comparem amb el pare o amb la feina de germà, clar, s'estava rascant el nas i escrivia poemets, per això és professional. Vaja. Alguna pregunta més? Potser sí que et preguntaria de la Marylis de Lope. Sí, que deies que si tenies temps faries una comparativa entre la Marylis de Lope amb Fontanella, o si ho deixem pel cafè de després. Són dos folis, no el voldria embargar amb un matí. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Ara hi ha un cafè aquí fora i podeu continuar la tertúlia.